sabe ni hablar. ¿Por qué no te callas? Pero a mí no me cierra la boca semejante canal. Vinga, va! tothom. Primer de tot, moltes gràcies per assistir a aquest acte i ara que us tenim aquí tots junts us volia demanar un fort aplaudiment per a tots aquells presos polítics i exiliats que es troben lluny de les seves famílies. Abans de passar-vos amb el Gabriel Rufián i amb l'Àngel Canosa, em volia presentar per a aquells que no sapigueu qui soc. Soc la Marina Vall-Llosada, soc nascuda i resident en aquesta única vila de la Costa Brava, soc advocada i des de fa 4 anys em vaig especialitzar en dret animal. He decidit entrar en política a nivell municipal, principalment per 2 raons. La primera és per defensar els drets dels animals. Després de molts anys defensant els drets dels animals en àmbit jurídic, me n'adono que la via més eficient i eficaç i més pràctica i més ràpida és a nivell polític. Sí. I la segona, i potser més important,
és arrel doncs, de la situació que estem vivint, no? A partir de l'1 d'octubre. Quan penso en l'1 d'octubre penso que sembla un somni. Jo el dia abans de l'1 d'octubre vaig anar amb la meva germana gran a veure què passava a la profe, a veure si s'estaven guardant bé els col·legis electorals, i ens van trobar amb un grup de joves menors d'edat que estaven fent guàrdia des del divendres a la nit i no pensaven deixar els col·legis fins que arribessin les urnes. Ens vam quedar realment emocionades perquè el moviment que s'estava muntant. Dit això, el dia següent ens vam aixecar a les 5 del matí, vam anar a fer guàrdia al col·legi electoral per defensar les urnes, vam estar hores i hores i hores per poder votar. Tot en un ambient molt familiar, molt solidaritat, gens bèl·lic, per contra de tots els que poden dir en un altre país. I allà precisament, com tots molts vosaltres deveu tenir una anècdota, la nostra anècdota es diu Senyor Antonio. El senyor Antonio és un senyor andalús, un senyor que ja està jubilat i que, tot i jo no haver-lo vist mai, viu al meu barri. Té una sèrie de dificultats a l'hora de caminar i després de tantes hores que vam estar allà ens va explicar que és un senyor que havia viscut exiliat a Rússia, exiliat a Alemanya i després de molts anys va aconseguir tornar al seu país, a Espanya. Doncs bé, tot i les diferències ideològiques, polítiques que teníem nosaltres, a diferència, quan vam acabar la jornada, la meva germana i jo vam agafar el cotxe, el vam portar a casa seva i després d'una forta abraçada i una petita amistat ens va dir: xiques, no canviéis nunca. Per mi això va ser l'1 d'octubre, per mi això és Catalunya. Després d'això van arribar els rumors, van arribar les notícies via xarxes socials, via tele, via ràdio, de tot el que estava passant al país, que els Mossos venien, que la Guàrdia Civil venia, que la Policia Nacional venia, que estava apallissant, tot el que vosaltres sabeu, no? Però tot i el que estava passant, en el col·legi electoral a Serra Llarga, la profe on estàvem nosaltres, ningú es va moure. No es va moure ningú aquí, no es va moure ningú al Sapalomera, ningú al Segulla, i arreu del país ningú es va moure, tot i la incertesa que hi havia, perquè els rumors i les notícies que anaven avançant eren també contradictòries, i davant de la por tampoc ningú es va moure. Pensant en això, i tot i que no tinc encara 40 anys, em faig una idea del que va poder ser viure en aquest país fa 40 anys enrere, i no vull un país així. Dit això, per això vaig decidir entrar en política, perquè a més considero que tenim un poble amb molta força, perquè vull contribuir a portar el meu granet, perquè els granets fan muntanyes, i és per aquest motiu que vaig decidir entrar en política municipal. I dit això, com que el nostre poble té moltíssima força, només acabar amb unes paraules que diu Lágrimas de sangre, amb una cançó que està recorrent les xarxes socials des del mes d'octubre, que diu que estamos en pie y seguiremos en pie. Dit això, i per no allargar-ho més, trasllado i traspasso la paraula a l'infant terrible del Congrés dels Diputats, el Gabriel Rufián, tots vosaltres. Buen día, buenos días. Buenos días, Blanes. Hoy somos muchos, pero faltan 9. Faltan los 9 de Extremera, de Soto, de Real y Alcalameco. Un aplauso para ellos porque representan la dignidad y la decencia de este país, que es mucho mejor de lo que creían en Ferraz, en Moncloa y en la sede de Ciudadanos. 3, 4, 5 cosas. Hoy yo no soy el protagonista, sino que el protagonista es el próximo alcalde de Blanes, que hablará a continuación. Pero sí me gustaría decir en barrios, en plazas y en ciudades como esta, lo primero. Yo vengo de un barrio que se llama Fondo, de Santa Coloma de Gramenet. Le llaman Fondo por algo, porque era lo más hondo que había en esa ciudad. Y en ese barrio y en esa ciudad, gracias a trabajadores gallegos, murcianos, andaluces, castellanos, llegados de un montón de sitios de ese país de países llamado España,
que quisieron que sus hijos y sus nietos quisieran y amaran la tierra que pisaban, gracias a eso muchos de nosotros estamos hoy aquí. Aquello se llamó inmersión lingüística, porque qué mejor manera de querer y de amar a una tierra que hablando su lengua y queriendo su cultura. Se enfrentaron a un fascismo hace ya 35 años. Es el mismo fascismo al cual nosotros nos enfrentamos. Lo único que ocurre es que ahora está barnizado de naranja y les volveremos a ganar como nuestros padres y nuestros abuelos hace 35 años. Lo segundo es que la República Catalana se ganó de forma heroica, defendiendo urnas con nuestros cuerpos el 1 de octubre. La República Catalana se proclamó el 27 de octubre y la República Catalana se defendió el 21 de diciembre, ganando en las peores condiciones posibles al club del 155. Solamente hay algo que pueda llegar a cabrear aún más a los golpistas del 155, a los carceleros del 155, que haber ganado el 21 de diciembre. Y es ganar las próximas municipales. Y aquí en Blanes las ganaremos. Nosotros aquí decimos, como diremos en un montón de sitios de Cataluña, que queremos hacer un frente común, para defender, para proteger la República proclamada el 27 de octubre, pero también antirrepresivo. Y en ese sentido, nosotros, y yo particularmente, nos negamos e interpelamos al votante socialista catalanista que quede. Yo me niego a entregar, a regalar al votante socialista catalanista que queda al Frente Nacional Naranja. No se lo pongamos fácil. Todo aquel que tenga la sensibilidad progresista, socialista y catalanista, todo aquel que aún vote a un recuerdo, todo aquel que aún vote a un partido recordando a Maragall, es nuestro y debe votar a Esquerra Republicana en las próximas municipales. Nosotros interpelamos a todo aquel que le chirríe la realidad que ve, a todo aquel que piense que terrorismo es un CIE y no un CDR. Nosotros interpelamos a todo aquel que piense que terrorismo es una concertina en una frontera en Ceuta y Melilla y en una urna en un colegio electoral de Cataluña. Nosotros interpelamos a todo aquel que piense que terrorismo, que un delito de odio es tener que elegir cada mes entre comer o pagar la luz en una urna en un colegio electoral de Cataluña. Nosotros interpelamos a todo aquel que piense que los peligrosos son los comités de defensa del IBEX 35. Sois nuestros. Y nosotros hoy aquí, en barrios, en plazas y en ciudades como esta, decimos que el proceso político que ha vivido, vive y vivirá Cataluña no va en contra de nadie. El proceso político que vive Cataluña es la única amenaza a un régimen indigno e indecente. Es la única amenaza al régimen del 78. Guste más o guste menos. La moción de censura real a Rajoy, Sánchez, Rivera y a todo lo que representan se llama autodeterminación de Cataluña, guste más
o guste menos. Y aquí, en Cataluña, los que estamos en esto tenemos muy claro que de banderas no se come. La gente no come banderas, la gente no come patria, por muy esteladas o por muy tricolores que sean. Si muchos de nosotros estamos en esto es para recuperar el país, la patria que nos robaron hace 80 años los padres y abuelos que nos la quieren robar hoy en día. Porque para nosotros una patria, una república, aquellos que nos enseñaron que era un país en barrios y plazas como este, no es una bandera. Para nosotros una patria son las exiliadas, son las precarias, son las autónomas, son las golpeadas y asesinadas en su casa. Ni una més us volem vivas. Son todas aquellas que cogen un rodalías miserable en cualquier sitio de este país. Son todas aquellas que ponen cafés por 6 euros la hora durante 10 horas al día. Son todas aquellas que limpian habitaciones de hotel por 4 euros la hora, 12 horas al día. Son todas aquellas que llevan 80 años esperando dignificar la memoria de 120.000 personas en cunetas. Eso es una patria y eso es Cataluña. Y nosotros, hoy aquí, más alto y más fuerte que nunca, decimos: viva Andalucía libre, gora Euskal Herria eskatuta, viva Galicia ceibe, visca els països catalans. Y ahora con todos vosotros el próximo alcalde de Blanes, Àngels Canosa. Bon dia, buenos días a todos. Evidentment, parlar després de l'enfant terrible, en Gabriel, es fa difícil. A més, m'ha xafat al començament, jo li havia escoltat a vegades començaments de discursos i ell sempre se'n recorda en primer lloc d'aquells que avui no són. I no són perquè alguns que diuen que estan impartint justícia el que estan fent és intentar callar el poble català. És evident, veient aquesta plaça i veient totes les places de Catalunya quan s'omplen de gent que l'únic que volem fer és defensar els drets civils bàsics de la democràcia, complim places, que arribem a tots. Millor? Perdoneu. Intento, si torna a passar m'ho dieu i torno a aixecar. Jo no estic tan acostumat com el Gabriel a parlar en públic encara, però ho intentarem. Gràcies. Dit això, avui a mi el primer que hauria de fer, evidentment, és agrair la presència de tots els que no som, però també, i encara que estigui molt content, primer que la Marina hagi fet aquest pas, igual que l'estan fent molta més gent de Blanes, d'acostar-nos-hi, i de fer gran un projecte que no és meu i que no és d'Esquerra, sinó que ha de ser del poble. Per això, gent que abans estava vinculada a altres partits, ara en forma part de la família d'Esquerra. Doncs, a més, jo tocaria agrair-li la presència de Gabriel Rufián, que tots sabem que té una agenda molt apretada i molt atapeïda. I, evidentment, ho haig de fer des de l'orgull de que vingui a acompanyar-nos en el nostre poble, però no puc estar content. Perquè avui, aquí, singularment, per tots, però per mi hi ha una persona que una tarda del mes de juliol del 2014 em va dir: si tornes a ser candidat, tornaré a presentar-te. I avui no pot estar aquí. I aquest, gràcies Gabriel, però era l'Oriol Junqueras.
Dit això, i salvant una mica l'emoció que m'ennuega sempre que me'n recordo de l'Oriol, avui ens ho recordava el Gabriel, el millor que podem fer per la república és fer república cada dia. Fer de cada poble nostre un poble republicà. I això és el que estem intentant dia a dia, la gent, ja us dic, no només d'Esquerra, sinó la gent que té ganes a venir, a participar i a fer gran aquest projecte. Avui, per mi, és un dia important perquè torno a presentar en públic la meva candidatura. Dic la meva ressaltant que no és només meva. Aquesta candidatura, des de bon començament, té molts responsables, moltíssims, alguns encara no estan ja amb nosaltres, però permeteu-me que singularment me'n recordi de la real responsable de tot això, que és l'Assumpta. Si no fos per l'Assumpta, jo no hi seria. Això no vol dir que el projecte, evidentment, no tiraria endavant i poder seria molt millor, molt més fort, però el que vinc a ressaltar amb això és que la seu d'Esquerra, tots sabeu que és a la Casa del Poble. I volem que sigui exactament això. Volem que tot el poble tingui una porta oberta per venir a participar. Volem que tots, igual que vam fer en el 2014 o el 2015, tots podeu participar per fer el programa electoral d'Esquerra Republicana a Blanes. Nosaltres farem jornades, sessions, conferències, comissions, tot el que sigui possible i tot el que vulgueu que fem per aconseguir un projecte unitari. Nosaltres creiem en la unitat dels demòcrates, en la unitat de la gent que vol venir a treballar i que farà encara un Blanes millor. Per això, igual que avançava en Gabriel, nosaltres no regalarem Blanes a aquells que de socialistes només tenen una sigla del seu partit, aquells que han guanyat el 21D i que molt bé està definint sempre en Gabriel, que són la gent de taronja. Nosaltres no regalarem Blanes a ningú que no sigui demòcrata. Nosaltres venim a treballar i us volem amb nosaltres al nostre costat. Per això, quan vam començar la legislatura del 2015, vam descobrir o vam posar en marxa un sistema de funcionament que era l'Assemblea Real. Tant l'Alberto i jo, l'Albert està aquí, que és l'altre regidor, durant aquests anys hem estat mesos a l'oposició i mesos a govern. El pas el vam fer de la mà de la nostra assemblea, una assemblea que us dic que està oberta a tothom, on tothom pot venir, participar, dir i votar. Amb aquest pensament, nosaltres hem pogut gaudir de moltes reunions amb molta gent del poble i al final sempre ens trobem amb una cosa, sempre. Si som ferms, si mantenim el compromís que tenim amb el poble, ningú ens pot parar, ningú. Per això precisament, perquè som ferms i mantenen el compromís, aquells tenen els nostres a la presó. I això és el que hem de fer aquí. No hem de defallir ni un moment de definir què volem per Blanes. Evidentment, volem un Blanes republicà. Però un Blanes republicà què vol dir? Un Blanes on la gent no passi mancances, on no hagin de triar si paguen la llum o paguen el lloguer, on no hagin d'haver-hi bonus per pagar dinars, per pagar bolquers, per pagar unes ulleres. Aquest ajuntament nostre ara encara està fent beneficència i això no es pot tolerar. En un municipi com Blanes no ha d'haver-hi beneficència, han d'haver-hi oportunitats, ha d'haver-hi treball, ha d'haver-hi poble. I això és el que volem. Nosaltres volem mantenir aquest model, volem tenir la porta oberta, que tothom vingui, que tothom participi, perquè estem farts d'un poble, d'un govern ple de compromisos. Nosaltres volem passar de tenir el que tenim, un govern ple de compromisos dels de sempre, de fer la política de sempre per millorar i només beneficiar els de sempre, per tenir realment un Blanes compromès. La diferència entre els compromisos i el compromís vol dir que no acabes beneficiant a uns, sinó que beneficies al conjunt de la ciutadania. Això és el que volem per a aquest poble. Volem definir
al Delta de la Tordera. Volem definir un model d'oci nocturn pel jovent que no estigui placat de lacres masclistes. No volem la violència per a les nostres joves. No podem permetre que n'hi hagi establiments, gent que encara faci servir a les dones com a esquer publicitari, com a esquer per omplir barres de bar. Això no és el Blanes que volem. El Blanes que volem és el d'omplir les platges de famílies, el de, com veiem avui, un passeig a dintre maco, meravellós, que per cert, encara no estan als bancs. Us en recordeu que fa no massa al nostre passeig a dintre, a més de llums, hi havia uns bancs? Doncs aquests bancs, els mateixos amb els que havien compartit govern, ens van enganyar dient que els tornarien a posar. No hi són. Però ara ens volen tornar a enganyar dient que en el pressupost del 2018 ens haurem de gastar 14.000 euros més per recuperar uns bancs que han desaparegut i que ningú sap on estan. Nosaltres aquest tipus de pressupostos no el volem. Volem pressupostos que recuperem la participació ciutadana, pressupostos participatius, un Blanes obert a la gent que puguin venir i decidir. Per això, avui, a més de donar aquest pas, aquesta etapa més en aquest projecte, el que sí que vull fer és demanar-vos a tots que vingueu i participeu. Amb l'esforç de tot, amb el treball de tots, és on realment podem tirar endavant. M'ha fet recordar en Gabriel, igual que ell ha fet, ell diu que ve d'un barri, que era el barri Fondo. Jo, a diferència de la Marina, no soc nascut a Blanes. Jo vaig néixer en un barri de Barcelona que li deien el Clot. I aquí tenim un parell de veïns també del Clot. Evidentment el sentit i el resultat era el mateix. Enric, saluda, tu eres un... Jo soc fill d'immigrants, estic a Blanes perquè m'estimo aquest poble. Jo soc blanenc perquè he volgut ser-ho. Llavors encara me'n recordo de paraules, de frases dels meus avis. Realment aquell és del poble on s'està i on s'estima. Jo aquí tinc la meva família, ara veig el meu fill també per allà, la nena està aquí asseguda, i el que vull és que tothom pugui gaudir d'un Blanes, tothom pugui fer gran a la seva família, tingui oportunitats, i això es comença a cada barri i a cada poble. Només farem la república efectiva, real, si cada poble guanyem. Aquí hem de guanyar. No ens podem deixar perdre l'oportunitat de fer realment un Blanes republicà. Per això us demano feina. Només feina. Perquè amb la feina de tots, amb la suma dels esforços, és quan realment farem un Blanes republicà i un Blanes millor. Seré molt breu ja, vaig acabant perquè ja és hora d'anar a fer el vermut. Aquesta feina, que fa molts mesos i anys que altres l'estava fent abans que nosaltres seguim, evidentment seguirà amb l'esforç de tot. Per això ara ja comencem a preparar programa, a presentar projectes, a presentar gent que s'està incorporant, com ha fet la Marina, com ha fet la Cristina, l'Antònia, gent que són com nosaltres, gent que volen venir, participar i que qualsevol dia són ben rebuts a la Casa del Poble, perquè precisament és la casa de tots. Intentarem arribar per xarxes, per comunicacions, pel boca a boca, en tothom. Us demanem que aquest petit esforç que podeu fer de venir, de participar, de sumar, de compartir projectes, el feu cada dia. Nosaltres intentarem tenir la porta oberta, la privada i la pública, per tots. Sisplau, veniu, participeu, perquè només amb l'esforç de tots farem un Blanes millor i un Blanes republicà. Permeteu-me que me'n recordi encara una vegada més de l'Oriol, aquella tarda del 2014, aquí en el teatre. Algú segurament encara se'n recordarà gràficament. Ell anava amb aquelles camises de quadros que acostuma a portar i fent servir els braços deia: esquerra el que ha de fer és cosir de la dreta i cosir de l'esquerra.
Doncs això és el que volem nosaltres fer o intentar fer en aquest poble nostre. Tibar dels que sempre havien votat el mateix vot i a la vegada estivar d'aquells que mai s'havien pensat o imaginar que s'acostarien a Esquerra Republicana de Catalunya, perquè el que tenim molt clar, i també ho recordava el Gabriel, és que el primer és que som d'esquerres i després som republicans. I amb això, i amb la bandera de Blanes, i també amb l'estelada de la Senyera, farem un poble millor. Això és el que us demanem, estirar d'aquí i estirar d'allà. D'aquesta manera aconseguirem i farem un Blanes republicà i un Blanes on tothom tingui oportunitats. I permeteu-me, tothom quan té una vida professional, com podia ser aquesta, jo no m'hi dedico professionalment a la política, jo soc advocat, ja ho sabeu tots, però acaba tenint referents per molts avui dia i a cop de tuit i a cop d'actitud i de disposició en Gabriel és un referent per molts. Però a més, ja us dic, jo per mi és un referent l'Oriol Junqueras, però encara en tinc un altre que avui no està aquí perquè l'agenda no li ha permès, que és la Teresa Jordà. La Teresa Jordà a més de ser una amiga de Blanes, perquè la trobem moltes vegades per aquí gaudint de les nostres platges, el nostre restaurant, les nostres amistats comunes, moltes vegades acaba el seu discurs amb una mateixa frase. I permeteu-me que jo avui ho faci, però adaptant-la al meu poble. Si vosaltres sabeu que Blanes, el seu nom original era Blanda. Blanes avui té un nom, podríem dir d'home, però la República i Blanda tenen nom de dona. Visca Blanes i us deia, visca Blanes i viva Catalunya. A l'acte, la part, diguéssim, formal de temps, compromisos i ordre s'ha exhaurit, ha acabat, i ara, tal com havien dit, n'hi ha el torn obert de paraules perquè tothom pugui fer aquella pregunta que li queda per fer. Evidentment no cal que feu l'esforç de fer-nos preguntes a la Marina o a mi. Aprofiteu que tenim avui, bueno, si voleu fer, ho feu, però aprofiteu que tenim el Gabriel Rufián i estireu-lo el que pugueu, que segur que estan encantadíssim de poder respondre a les preguntes. Gràcies i fins sempre. Ara, per aquí, n'hi ha una senyoreta. Una de les fites que hem aconseguit és que a Blanes tornem a tenir joventut d'Esquerra Republicana. I que això demostra que aquest projecte està viu, que és vostre i que demà encara serà més fort. I amb això, ara, tu, Helena, que és la que porta el micro, qui vol fer la primera pregunta? Aixequi la mà. Aquí, passa aquí. Hola, aquí davant. Hola, bon dia. Les fàcils són per mi, les difícils per l'alcalde. Hem quedat així. De la seva informació i preguntar-li a la senyoreta Marina Vallús. Marina, perdona, és que quan explicaves el què, he entès que volies, dedicaves a la política moguda per l'instint animalista, moguda també per l'element patriòtic, però no m'ha quedat gaire clar exactament què és el que t'enganxa al projecte Canosa. Si em pots ampliar, el projecte Canosa. Sí. Vale. Bueno, perdó. Com he comentat abans, jo em dedico a l'advocacia i a protegir els drets dels animals, i el projecte Canosa precisament està fomentant incloure en el projecte, en el programa electoral del 2019,
el tema dels drets dels animals. Van parlar amb mi, a mi em va agradar el programa que s'està elaborant per aquest sentit i m'he tirat de cap, no? Aleshores volem fer un Blanes pets friendly, un Blanes en protecció dels animals i fer un referent, al igual que ha sigut els anys enrere a Barcelona o al igual que Sabadell té una regidoria en protecció i benestar dels animals. Crec que les persones que s'estimen els animals s'estimen a les persones i al final queda tot englobat, no? Aleshores, crec que Blanes ha de ser un referent en protecció dels animals i aquí estem, per ajudar amb el que es pugui. Aquí n'hi ha una. Hola. Hola. Això m'agradaria. Qui vols que guanyi aquesta nit? Tu com perico, no sé. Jo ja, ara aprofitaré, respondré al final, molt al final, com de passada, però aprofitaré per explicar una anècdota. Moltes vegades als actes o a trobades amb gent, ja com ho portem a l'ADN, els catalans, però hi ha com molt de patiment, no? Hòstia, a mi fins i tot m'han arribat a preguntar, gent molt convençuda, m'ha arribat a preguntar, Rufián, per quan creus que perdrem en el moment del referèndum, no? I jo sempre poso el mateix exemple. El Joan Tardà, el gran Joan Tardà, l'immens Joan Tardà, és un gran, immens culer, però culer d'aquests que quan juga al Barça ni parla ni sopa. De fet, de vegades marxa del sopar, sense dir res. I recordo una vegada que vam veure en partit un Barça espanyol junts, on sorprenentment el Barça anava guanyant i anava guanyant com 4-0. Era el minut 80, més o menys. El Joan Tardà durant 80 minuts no em va dir res. Mira que jo estava de bon humor, perquè a mi la veritat és que això del futbol m'afecta bastant poc. I al minut 81-82, el davanter d'aquella època, el gran Felipao Caicedo, el Ronaldo de Guayaquil, que teníem a l'Espanyol, va marxar amb la pilota al mig camp. Això és un rotllo que estic explicant, però al final té un per què. Va marxar amb la pilota. No tenia cap mena de possibilitat de res. I era 4-0, I el Joan Tardà, per primera vegada en 80 minuts, em va parlar i em va dir: ara sí que ens la fotran. I al final la reflexió que jo faig o feia als actes era: al final, moltes vegades el procés català, fent un paral·lelisme simplista i mig broma, és com el culer, que té el millor equip del món, té el millor jugador de la història, ha guanyat moltíssim, ja ha jugat com mai, i ha tingut els millors entrenadors del món i encara pateix. Encara pateix. De fet, hi ha una frase que jo recordo molt que li van preguntar una vegada al Xavi Hernández. Li van dir: ¿qué es lo que envidias del Madrid? Y él va a dir solamente una cosa, que siempre creen que van a ganar. Estén com estén. Jo crec que això ens falta una mica. Ara, jo soc perico, com bé saps, perquè és un equip català i és un equip pobre i oprimit, sota la tirania culer. I jo soc republicà i d'esquerres i estic en contra de la pobresa i de l'opressió. Després d'aquesta xorrada, a justificar-me, al final soc perico perquè ningú més ho era i perquè el fàcil al final era ser culer. Però jo, al final, per respondre, tinc tants amics que avui estaran molt feliços, molt contents si guanya el Barça, que vull que guanyi el Barça. El problema és que quan li pregunto això als culers de l'Espanyol mai em diuen el mateix. Bon dia. Salutacions a tots
de part de la joventut d'Esquerra. Gabriel Rufián, voldria preguntar... Quin tipus de república vols? La veritat és que és una pregunta molt adient, però també molt recurrent, i nosaltres sempre responem el mateix, no? El que hem dit a l'acte, jo crec que una república, que un país, en definitiva una pàtria, no és una bandera, o no és només una bandera. Diu també el Joan Tardà, maleïda la pàtria que deixa enrere els seus fills. Això no tindria cap mena de sentit si no volguéssim un país millor, un país de tots i per a tot, en definitiva un país decent. I s'entén molt bé quan... Jo l'altre dia vaig dir a un acte i tothom ho va entendre, i ho repetiré a veure si també s'entén. Jo vull un país que s'assembli més a un CDR que a una classe de SADE, amb tot el respecte del món. Jo vull un país, i això sí que ho va entendre a tothom, espero que s'entengui també, jo vull un país que s'assembli més a l'Albano Dante que al Santi Vila. S'entén? Això s'entén, En definitiva, ja entrar en detalls doncs, amb una sanitat decent i pública, amb una educació decent i pública, en definitiva amb uns serveis decents i públics, on per exemple no es pagui 1.350 milions d'euros per la cara a Florentino Pérez, o no es gastin 17.000 milions d'euros a l'any en defensa o en tancs. O sigui, coses molt... És que no cal ser independentista per estar a favor. Perquè al final, ser independentista què és? És un estat transitori. Estem independentistes. Som republicans i d'esquerres. I el que volem és un país millor per a tothom, visqui on visqui, fins i tot per a aquells que prefereixen un alcalde francès per Barcelona. No? Antes francesa que rota. No? És a dir, per tothom. Jo te vull fer una pregunta molt directa a tu. Ara que els bascos han cedit, tindrem pressupostos o no? Jo a les entrevistes m'ho pregunten cada vegada més i sempre he dit el mateix des de fa ja molt de temps i ho intento dir amb objectivitat i amb respecte, perquè segons qui del PNB s'ha enfadat amb això, que em sembla que és molt respectuós i objectiu. El PNB, agradi més o agradi menys, i fent un paral·lelisme amb la situació catalana o amb la política catalana, és la convergència de fa 15 anys o 20 anys, amb encara potser més poder, principalment allà al Congreso. El PNB és un partit de dretes, passa res, i és un partit autonomista, no passa res. A mi em sembla lògic i em sembla fins i tot inevitable que aprovin uns pressupostos de dretes. No seria la primera vegada que el PNB aprova uns pressupostos amb el PP o amb el PSOE, principalment amb el Partit Popular. Nosaltres agraïm certa contestació que han tingut al Congreso. Ara, al final, la vida és això que passa entre que el PNB aprova pressupostos con el PP. O sigui, no té gaire misteri. El PNB, i potser m'equivoco, aprovarà els pressupostos amb el Partit Popular. Que per això és tan bona notícia l'avançament de l'esquerra Berchale a Euskadi, que fa un contrapès bastant interessant allà. Hola. Bon dia. Joder. Bon dia.
Fins a quin cert punt podem tenir por que Ciutadans i companyia governin Catalunya? Ara, per exemple, hi havia aquí una dona que ens ha interpel·lat de manera molt amable, no diré el que ens ha dit perquè hi ha nens petits, però està bé que vingui gent de Ciutadans també als nostres actes. Al final, clar, Ciutadans és un partit Frankenstein, no? que agafa de tot arreu. És pitjor que el Partit Popular en el sentit de que al final el Partit Popular, primer que els coneixem, no? És el que hi ha, però Ciutadans té aquesta mena de barnizado que dèiem abans, i també és un partit que jo crec que com mai a la història de la democràcia espanyola està dopat mediàticament d'una forma total i absoluta. Només cal recordar la portada de l'ABC amb Inés Arrimadas el dia de la reflexió. Jo ja sé perfectament que si jo vaig a un plató de televisió a mi no em tractaran com l'Albert Rivera, l'Inés Arrimadas, etc. De fet, si em tracten com l'Inés Arrimadas, Albert Rivera, etc., és que alguna cosa estic fent malament. O en definitiva, us estic traint. O no treballo per qui m'ha votat, sinó que treballo per algú que està en despatx i que no el coneix ningú. Jo crec que Ciutadans, si ha fet alguna cosa bona, és ser capaç de capitalitzar el no. Anar a contra del procés polític que viu Catalunya. Els resultats de les últimes eleccions, segons el meu parer, no són exactes. Primer perquè eren referendàries, segon perquè cal recordar que van quedar últims, Girauta va quedar últim a les últimes generals, però també cal recordar que si hi ha unes properes municipals faran mal, faran molt mal. Jo poso un exemple, a Santa Coloma de Gramenet, Esquerra Republicana de Catalunya té la possibilitat i l'obligació de donar-li, de posar-li difícil a Núria Parlon. Núria Parlon, a les properes municipals, haurà d'escollir entre la República Catalana que representa Esquerra Republicana o el Frente Borbónico que representa Ciutadans. I això passarà a molts indrets, a Sabadell, a Santa Coloma, segurament aquí també. Per això jo al principi deia, i va ser molt criticat el Joan Tardà en aquell article, que en definitiva és el que portem dient 4 o 5 anys, que és interpel·lar a tothom. Perquè jo em nego, nosaltres ens neguem a regalar, que n'hi ha encara, a regalar al votant del PSC que vota, però que a la vegada se le revuelve el estómago quan veu a l'Iceta fent-se una selfie amb l'Albiol. Encara existeixen. I jo, aquest votant, no he volgut posar fàcil que voti el senyor Smithers de la política espanyola. No l'he volgut posar fàcil. I això depèn principalment de les candidatures municipalistes d'Esquerra Republicana. Si vols faig una altra pregunta. No sé, el micro no el tinc. És una pregunta per l'Àngel. Jo voldria preguntar si en cas de repetir-se uns resultats semblants al de les últimes eleccions municipals, si es tornaria a pactar amb el PSC després d'haver trencat el pacte que hi havia a l'última legislatura. Aviam, en primer lloc, la decisió que prengui Esquerra Republicana de pacte o no pacte serà sempre a la nostra assemblea. La nostra assemblea, com us deia abans, està oberta a tothom i la decisió serà sempre consensuada i després d'una votació. Dit això, si ens imaginem repetir exactament els mateixos resultats, vol dir que alguna cosa hem fet malament.
perquè nosaltres aspirem a millorar aquests resultats. Des de l'any 2015, les municipals 2015, i fins i tot abans, a les europees 2014, Esquerra Republicana Blanes està creixent en percentatge de vot. Si fem això, evidentment, no tindrem 2 regidors, sinó que espero en tenir molt més i només amb la força i la col·laboració de tots poder arribar a guanyar les eleccions municipals Blanes 2019. Modificar una mica, si em permets, el contingut o el missatge que volies fer públic. Nosaltres no vam trencar només el pacte amb el PSC i en Convergència de Catalunya, en Convergència i Unió, pel fet de com es va gestionar l'1 d'octubre abans. Nosaltres en aquest pacte de govern vam entrar després de mesos de negociació. No vam tenir temps suficient per fer-ho a l'inici de la legislatura i ens vam passar 8 mesos treballant un pacte de govern que vam fer públic i que vam posar a l'abast i a la disposició de tota la ciutadania. Nosaltres des del minut 1 ens vam mantenir ferms a aquest projecte i a aquest pacte de govern que com a clàusula gran principal general era les decisions que prenguin els regidors i les votacions i els vots dels regidors d'Esquerra Republicana no quedaran sotmesos a la voluntat d'un govern, sinó a la voluntat d'un poble que es manifesta a la seva assemblea. Això, evidentment, als nostres companys de govern no els hi va agradar mai. No els hi va agradar mai i per això ens van generar situacions més que incòmodes quan parlaven de POUM, quan parlaven de pressupostos participatius, quan ens van generar un pressupost per l'any 2017 on no havia disposició de diners per fer pressupostos participatius, quan el nostre alcalde desapareixia en segons quines converses, quan el poble de Blanes deixava de tenir una cadira per poder parlar de sanitat d'aquest poble, perquè això és una cosa que no ha arribat. El nostre alcalde va deixar d'anar a la taula i a les negociacions de la Corporació Sanitària Maresme i la Selva senzillament perquè no li interessava traslladar allà el que volia el seu poble. Per totes aquestes coses van deixar i van fer evident la trencadissa del pacte de govern. Evidentment, allò, la gota que colmó el vaso va ser que el nostre alcalde es va posicionar d'acord amb el 155 i que ha hagut d'esperar a deixar de ser alcalde per llavors sí posicionar-se i fer-se fotos amb la gent que defensa aquesta república i aquest poble. Però tal com en diu en Gabriel, tot el PSC no és 155. I n'hi ha molta gent que en aquests últims anys ha deixat de votar o d'acostar-se al PSC o al PSOE, com ells també els diuen, i que s'està acostant a assemblees, a reunions i actes com el d'avui. Per tots aquests, evidentment, tenim la porta oberta i tenim la mà estesa i la taula plena de projectes per fer comuns. Si repetim una situació on nosaltres hem de pactar amb el PSC per treure-li l'alcaldia a Ciutadans o al PP, jo demanaré a l'Assemblea d'Esquerra que ho faci, perquè el que no penso permetre, sí, i espero que m'ajudeu, el que no penso permetre és que aquest poble tingui un alcalde de Ciutadans. Això no. I també us dic, nosaltres entenem que són dues coses diverses. Una cosa és treballar junts, que durant aquesta legislatura nosaltres entenem que els 21 regidors són legítims, defensen opcions democràtiques legítimes referendades pel vot de la gent i amb tots podrem treballar junts, però no farem equip amb tots, que són dues coses diferents. Nosaltres per fer equip tenim la porta oberta a tothom que defensi la democràcia, la igualtat i la república. Amb aquests hi anem. Perdona que tingui la meva segona intervenció, però crec que dins del meu ambient i home molt parlant i tal,
m'agradaria saber d'aquí un any a les municipals com pot afectar, ja sé que hi ha gent molt vàlida, però molts, jo vulgui que no, aniran encara a la presó, i com podem afrontar en l'article 155 en les properes municipals. Evidentment, a les municipals, en el dia a dia, en el govern de la Generalitat, fins que no aconseguim que els nostres presos, que les famílies que tenim empresonades no estiguin aquí, això ens debilita, però no ens fa febles. Precisament, la millor manera de donar sentit al grandíssim esforç i sacrifici que estan fent les persones que estan a presó, els companys i companyes i les seves famílies, la millor manera de donar sentit és mantenir-nos ferms, treballar de la mateixa manera que han fet ells, amb perseverància, amb fermesa, amb serenor, amb calma, fent que la porta estigui oberta, que tothom pugui venir i sumar. Si sumem, i sumem molts, i cada cop en som més, i alcem la veu, i en tenim un discurs coherent, i no comencem a fer bestieses ni dividir-nos, sinó que tothom que vingui vindrà a sumar i a fer-nos millors i més forts, acabarem amb el 155, perquè poble a poble farem la república. I ja va ser l'hora d'acabar. Si algú més té alguna pregunta... Trobo molt bé que en aquesta assemblea, a les que es fan els divendres davant de l'Ajuntament, es parli dels presos polítics. Per mi no n'hi haurà cap a la presó, però com a culer tampoc n'hi ha que venir Rossell i no sento mai dir res d'això. Bé, doncs l'acte donem per finalitzat. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Ha sigut un èxit. I si em permeteu, doncs tornem a veure una mica de cava, aigua, patateta i una mica de coses. Gràcies.
m'ha deixat l'entrevista i